L'Alt Berguedà. La comarca del Berguedà es troba al Prepirineu català, entre el Bages i la Cerdanya. Vertebrada per les aigües naixents del Llobregat, la comarca compta amb 41.000 habitants en 31 municipis, molts d'ells de caràcter rural. La capital, Berga, el centre geogràfic de la comarca, compta amb 17.000 habitants. La ruta d'avui comença a Bagà per endinsar-nos en la seva història i visitar l'església gòtica de Sant Esteve, la vila medieval, el Palau dels Pinós i conèixer tradicions ancestrals com la Fia Faia. Després visitarem els Jardins Artigues dissenyats per Antoni Gaudí a la Pobla de Lillet. Anirem més tard a Sant Jaume de Frontanyà amb la seva magnífica església romànica. Dinarem a Borredà i passejarem pels seus bonics carrerons amb les seves cases de pedra. Tot això en un dia de sortida amb cotxe. Arribem a Bagà per la carretera Manresa-Berga direcció Puigcerdà abans d'arribar al túnel del Cadí. Hem hagut de fer uns 20 quilòmetres des de Berga. Bagà, considerada la capital històrica de l'Alt Berguedà, compta amb 2.300 habitants. Coneixerem la història del poble, centre de la baronia de Pinós, costums mil·lenàries com la Fia Faia. Visitarem el centre d'interpretació del catarisme i la vila medieval. Entre els indrets més destacables del municipi trobem el Santuari de la Mare de Déu de Paller, el pont romànic sobre el riu Bastareny, l'església de Sant Esteve de Bagà, bell exemple de transició del romànic al gòtic, finalitzada l'any 1339, el Palau dels Pinós i la plaça de Galceran de Pinós. Bagà destaca també per tenir la seu del Parc Natural Cadí-Moixeró i punt de referència del Camí dels Bons Homes, que ofereix la possibilitat de resseguir el camí que van fer els càtars als segles XIII i XIV per fugir de la croada contra les regions del sud de França i de la Inquisició. L'economia de la vila estava centrada en la indústria tèxtil i en la mineria durant els segles XVIII, XIX i XX. Però, a causa de la crisi d'aquests sectors, la seva activitat s'ha orientat cap al turisme rural i cultural i els esports d'hivern per la seva excel·lent situació al Prepirineu, a prop d'importants instal·lacions d'esports d'hivern com ara la Molina i la Masella, i de la comarca de la Cerdanya, a la qual s'hi arriba a través del túnel del Cadí. Bagà és un poble que el va fer de nova planta el baró de Pinós al segle XIII. Abans estava 1,5 quilòmetres al nord, en un lloc que es diu el Soler de Palau. Actualment hi ha les runes del poble antic. Llavors és un poble que per ser medieval, ja ho veureu quan fareu pels carrers, doncs té una amplitud de carrers que no és habitual i a més els carrers són paral·lels. És una mena d'eixample medieval que té una certa similitud amb algunes bastides occitanes, amb pobles fets de nou. Llavors és planificat, moltes de les finques, a pesar dels segles, doncs tenen la mida de façana idèntica i sembla com una urbanització molt més moderna del que li pertocaria. El Palau dels Pinós és l'antic castell i seu dels barons de Pinós. El seu origen es remunta al segle XII, però va patir importants reformes al llarg dels segles XIV i XV, quan s'hi van construir uns escriptoris nous i el Palauet. Va ser destruït parcialment pels conflictes de la Guerra dels Segadors i reconstruït per Francesc Tomàs de Còdol al segle XVIII. La planta baixa acull el centre medieval i dels càtars, on personatges com Guillem de Berguedà o Arnau de Castellbò explicaran la seva història. Se us acusa i condemna per professar la fe dels càtars. La planta noble està decorada amb pintures murals dels segles XVII, XVIII i XIX.
La plaça Galceran de Pinós era el fòrum del mercat que el senyor va establir des de l'any 1247, fruit de la intensa activitat comercial de la vila per ser una cruïlla de camins. Els seus porxos, característics de les places medievals, estan situats a diferents alçades i servien per aixoplugar els paraires en dies de mal temps. La plaça està presidida per l'estàtua de Galceran de Pinós que li dóna nom. La plaça del Rescat de les 100 Donzelles és un àmbit situat en un racó de la plaça Galceran de Pinós. El baix relleu que s'hi exposa és una còpia de l'original que es conserva al municipi de Vila-seca i Salou i narra la llegenda del rescat de les 100 donzelles, difosa al llarg de l'edat mitjana. Hi podem veure la trobada de Galceran de Pinós i el cavaller Sant Cerní amb la comitiva procedent de Bagà. El rescat de les 100 donzelles es representa anualment de forma alterna a Bagà i a Vila-seca i Salou. Bé, esglésies així a muntanya, d'aquesta amplitud no n'hi ha. No n'hi ha aquesta... Ja abans, allà al bar comentàvem alguns que Bagà deu ser el poble de la seva altura topogràfica amb més gent, amb més habitants. Catalunya es torna molt escassa quan es puja a muntanya. Si exceptuem algunes capitals de comarca, però bueno, a Sort mateix, em sembla que els hi portem 1.000 habitants d'avantatge i a muntanya 1.000 habitants són molts. Ha enganyat durant molts anys amb tota la gent que l'han estudiada el fet que a l'absis, el quart d'esfera, les finestres siguin de tradició romànica. En canvi, a l'absis per fora, que és molt gruixut, a l'absis per fora és poligonal. És a dir, els romànics no fan absis poligonals. Penso que l'opció és una opció tècnica perquè el romànic aquest tipus de construcció és molt més robusta. Fixeu-vos que les pilastres tampoc són aquelles pilastres primes del gòtic, són unes pilastres molt robustes. I aquí, ara, avui dia, sembla que sigui 3 naus, i no, hi ha 3, sí que té planta basilical, però aquests passos entre columnes són absolutament moderns. O sigui, eren capelles, cada una d'elles eren capelles independents. Sembla ser que alguns dels caps que hi ha aquí són els cònsols, els regidors de l'Ajuntament d'aquell moment. A cada extrem hi ha 2 músics que estan tocant. Sembla que dintre de les categories celestials els tocaria ser un serafí, no ho sé amb exactitud, i ja veureu, aquí per exemple, això ho van descobrir fa temps, mirant-ho en detall, hi ha un petó allà, el mossèn va desmentir ràpidament que fos un petó normal, sinó que era l'Anunciació. Bagà també ha tingut la sort, encara ara, de tenir un arqueòleg i un maquetista a la pròpia vila que s'hi han estat fent els estudis necessaris per reconstruir-ho amb la màxima fidelitat possible. Això és l'església com estava davant. Fixeu-vos que avui dia l'absis no és tan amunt, havia estat sobrealçat diverses vegades per fer l'absis de l'església també feia de torre de defensa. Des de fora ho podeu veure, que és poligonal. Llavors, d'aquestes torres es funciona aquesta, que l'anirem a veure, i la base d'aquella d'allà. Les altres han anat desapareixent. És una creu bizantina, té inscripcions en grec. És una creu, un reliquiari. A dintre, ja fa molts anys que no hi és, a dintre s'hi conservava una relíquia de la Vera Creu. Hi va haver un baró de Pinós que va anar amb croada a Terra Santa, que se sàpiga, que va anar amb Jaume I.
Jaume I va abandonar amb una tempesta al Mediterrani, van dir no convé aquesta creuada, Déu ens dona un senyal, amb aquesta tempesta no seguim, i hi va haver 4 tossuts que van seguir, entre ells un baró de Pinós. I diuen si el va portar de record de Terra Santa. És molt possible perquè els inventaris de l'Església els hem revisat i no hi consta. És molt possible que fos no el podien posar en inventari perquè era propietat del baró. Aquí dalt d'aquesta muntanyeta avui dia es manté una tradició, que és la fiafaia, que és aquí l'origen de la fiafaia que teniu davant, que és una tradició que fins i tot sobta que hi hagi hagut l'atzar, perquè és un atzar històric, de que s'hagi conservat. A veure, és un antic ritus de culte al sol, és a dir, és una tradició d'una religió antiga, anterior a la nostra, que era comuna a molts llocs. De fet, el culte al sol és escampat a mig món. Encenien una foguera a la muntanya, baixaven amb torxes al poble i repartien el foc davant de les cases. Llavors es corria per tot el poble. Avui dia s'ha donat una mica diferent, però això s'ha mantingut durant sempre. En els anys en què el cristianisme s'escampava, la lògica dels primers cristians, que era molt sàvia, més, doncs no era destruir el que hi havia, sinó reconvertir-ho. Llavors, ells no es van barallar perquè això desaparegués, sinó que van dir, l'anunci del Nadal serà les fogueres que baixen. I s'ha acabat. Aquesta tradició encara es manté a Bagà i a Sant Julià de Cerdanyola, encara. I als anys 30 es va perdre la baixada de foguera, la baixada de foc. Diem campanera perquè és la filla del campaner, doncs encara se'n recorda d'estar amb el seu pare a dalt al campanar per veure els últims que baixaven, per poder tocar el toc d'oració i que s'encenguessin les torxes dels que quedaven al poble. Després de la guerra ja només es feia al poble, perquè a més les cases que venien en foguera de fora també van quedar totes abandonades en molt pocs anys, i llavors ja es va perdre els que tenien el motiu de fer-ho per baixar del foc. Ara des de l'any 2000 s'encén la foguera i es torna a baixar. Agafem els cotxes i ens desplacem fins a la Pobla de Lillet, municipi de 1.300 habitants. Des de Bagà hem recorregut 12 quilòmetres en 17 minuts. La Pobla de Lillet ha viscut històricament de la indústria tèxtil. Els principals centres d'interès són l'església rotonda de Sant Miquel de Lillet, romànica, del segle XII, el monestir de Santa Maria de Lillet, del qual ja se'n tenen referències en el segle IX, el santuari de Falgars, el pont vell romànic dels segles XII i XIII i l'església parroquial barroca del segle XVIII, en la qual es troba un Crist en majestat procedent del monestir de Santa Maria. Es tracta d'una talla de fusta policromada del segle XII de prop d'1,5 metres d'altura. Podem pujar amb el carrilet fins a arribar als Jardins Gaudinians, un dels 2 indrets modernistes que existeixen al municipi. L'altre és el Xalet del Catllàràs. Aquest trajecte també es pot fer a peu en un passeig des del centre de la pobla. Aquest tren turístic finalitza el seu recorregut al Clot del Moro, on es localitza el Museu del Ciment Aslan. A principis del segle XX, Eusebi Güell i Bacigalupi va fundar, al Clot del Moro, la primera fàbrica de ciment Portland de Catalunya, coneguda amb el nom d'Aslan. Per a alimentar-ne els forns s'utilitzava el carbó que s'extreia de les mines del Catllàràs. La considerable distància entre el nucli de població de la Pobla de Lillet i l'explotació minera va portar Eusebi Güell a encarregar a l'arquitecte Antoni Gaudí
la projecció del xalet del Catllaràs com a habitatge pels treballadors i enginyers de les mines. Durant la seva estada a la vall de Lillet, Gaudí es va allotjar a casa dels senyors Artigues, propietaris d'una de les fàbriques més pròsperes de l'època. En agraïment a l'hospitalitat rebuda, Gaudí els va regalar el disseny d'un jardí en un terreny que la família tenia just davant la seva casa i fàbrica tèxtil. D'aquí en van néixer els Jardins Artigues, obra on natura i arquitectura es fusionen en perfecta harmonia. La tercera etapa de la sortida ens porta de la Pobla de Lillet al poble més petit de la província de Barcelona, Sant Jaume de Frontanyà, en poc més de 20 minuts per recórrer els 12 quilòmetres de trajecte. Sant Jaume de Frontanyà havia arribat a tenir 465 habitants l'any 1867. Ara en té 19. Tots els censats són regidors de l'Ajuntament amb un alcalde com a representant. El poble es va formar al voltant de la seva església, Sant Jaume de Frontanyà, essent la seva primera notícia documentada de l'any 905, quan es va fer la consagració de la seva antiga església de Sant Jaume Vell. Tenen també interès l'ermita preromànica de Sant Esteve de Tubau i el santuari dels Oms del segle XVIII. Un dels seus atractius més destacats, com a Borredà, és anar a buscar bolets, que atrauen una gran quantitat de visitants per a aquestes contrades. La decoració, que és molt simple, però molt aconseguida, o sigui, omplir tot això d'una manera que no es vegi buit i que és l'art de la simplicitat. És dels millors exemplars del primer romànic. Encara que la façana és més ben deixada, en general el primer romànic les pedres no són tan ben tallades, tan ben polides. El segon romànic ja són allò que encaixen perfecte. I el que sorprèn és la porta que sigui tan absolutament senzilla. Inclús per ser romànic és una porta molt senzilla. No s'ha de dir res de la finestra aquesta rodona, perquè és molt posterior, és una cosa ja d'època barroca que li van fer. No sé si és a final del barroc o primer de la neoclàssic, però és un afegit, els hi faltava llum i van tirar pel dret. També és un afegit al campanar. És curiosa aquesta solució arquitectònica perquè fixeu-vos que hi ha aquest quadradet a sota, perquè esclar, una peça que puja quadrada s'ha de convertir en octogonal i han de fer un tambor per dintre. I llavors a dintre ja ho veureu, però així al haver-ho vist de fora sabeu d'on ve la teuladeta de sota. I a més aquests cimboris tenen la qüestió de l'espai, però les finestres són cegues, o sigui, no donen llum i sembla ser que ho han sigut sempre. Fixeu-vos com passa, com que això és d'una paret i una altra, de quadrat ha de passar a 8 costats a dalt i posa aquests tambors al costat. Veieu aquestes petxines?
ens adrecem a dinar a Borredà, a l'Hostal Baix Pirineus, a l'entrada del poble, amb un esplèndid bufet lliure de primers i postres. Ens trobem amb una gran quantitat de productes de la zona, amb un cost aproximat d'uns 20 euros per cap. En acabat, escoltem una breu xerrada a càrrec de l'alcalde Joan Roma, que ens explica alguns trets claus de Borredà: història, costums, tradicions, llocs d'interès. Consten dades sobre l'origen de Borredà de fa més de 1.200 anys. Compta amb 595 habitants. El màxim esplendor del municipi es produeix al segle XVIII, en el qual es constata l'existència de 14 molins fariners i bataners. Avui, Borredà és un municipi eminentment turístic, amb l'existència de 3 càmpings, 9 cases i apartaments de turisme rural, una casa de colònies, un refugi de muntanya i 5 restaurants. Borredà fou un important centre carlí, havent estat seu de la primera reunió de la Junta de Govern a la Segona Guerra dels Carlins i acollí l'Acadèmia Militar Carlina, fundada pel general Segarra. Cal remarcar el gran nombre d'esglésies romàniques que hi ha al terme municipal, d'entre les quals destaca pel seu valor arquitectònic l'església de Rotgers, datada en els segles XI i XII. Restaurada recentment per la Diputació de Barcelona, es pot visitar amb guia. En aquestes cases hi ha la història dels últims 800 anys de Catalunya de forma ininterrompuda, perquè tenen els primers pergamins i tal, tot es conserva fins a dia d'avui, no? Bé, per acabar, el poble de Borredà, després de la riquesa aquesta de la llana i tal, es va muntar multitud d'indústries tèxtils aquí al poble. Aquí on estem, això era una fàbrica tèxtil que la va construir la família Pujol, que va construir una nau important a la Pobla de Lillet, i aquesta era una filial de la Pobla de Lillet. Estem parlant que aquest edifici té 105, quasi 110 anys, aquest edifici. I va tancar la fàbrica per última vegada, doncs deu fer uns 22 o 23 anys, que va tancar definitivament. La crisi del tèxtil va fer que la majoria de gent marxés, dels 800 habitants vam passar a 441 l'any 91, quan vaig entrar d'alcalde, ja era regidor i tal, i llavors vam prendre la decisió de dir, per evitar el despoblament, havíem d'obrir el poble i vam crear la zona nova. Per tant, vam crear un segon poble nou, modern, diguem, preservant l'antic i prenent com una cosa clara que era el nostre destí, el nostre futur havia de ser el turisme de qualitat. El turisme de qualitat vol dir protegir el casc antic, restaurar el casc antic, de manera que tots els propietaris del casc antic tenen les llicències d'obres gratuïtes, tenen els serveis municipals gratuïts i els hi donem una subvenció per cada metre quadrat que restauren. L'Ajuntament els hi donem una subvenció per facilitar la restauració. Així s'han restaurat unes 65 o 66 cases del casc urbà. Amb un passeig pels carrers de Borredà, donem per acabada la jornada i la sortida d'avui.